Bon dia i bona hora. Deixa preguntar-te quin ambient hi ha aquests dies a Madrid, després de la bronca ahir al Congrés dels Diputats. Bueno, esto es un circo, de modo que es normal, todo el ambiente lo hemos visto en otros ambientes parecidos en otras circunstancias. A mí me parece que cuando se analiza el problema de la desinvestidura, como yo la llamo, se pierde de vista una cosa, y es que más allá de la voluntad de Pedro Sánchez, del deseo de Pedro Sánchez, del deseo de Pablo Iglesias, del de Albert Rivera y el de Pablo Casado y de otras fuerzas políticas, lo que tenemos es una crisis del bipartidismo que empieza ya hace varios años, ya hace casi 4 años. Y entonces esa crisis del bipartidismo sufre distintos ciclos. Y cuando hablamos de la crisis del bipartidismo decimos que España se ha vuelto ingobernable. Y entonces esto, pretender que se resuelve sobre la base de conversaciones, de compensaciones, de contraofertas, es una ilusión. Desde el 25 de julio, Pedro Sánchez está abocado a ir a las elecciones, después del fracaso de las negociaciones con Unidas Podemos. Y el tema de Unidas Podemos es uno de los aspectos, y normalmente no se analiza el otro, que para mí es fundamental, y es que los resultados electorales del 28 de abril exigen la abstención, exigen que una fuerza política independentista, Esquerra Republicana de Cataluña, se abstenga para que pueda gobernar. Y el problema consiste que cuando ya has tenido la experiencia de una enmienda a la totalidad de los presupuestos en febrero que te permite, porque ese era un plan que ya existía, adelantar las elecciones al 28 de abril, pero cuando tienes una sentencia pendiente para los primeros días de octubre, el 10 de octubre, el 8 o lo que sea, y esa sentencia sabes que va a caer como una bomba en Cataluña, es que es evidente que por definición no vas a depender de una fuerza política independentista. Y este es el problema que plantea, la aritmética electoral del 28 de abril. Por lo tanto, lo que tenemos es una crisis del bipartidismo y un intento con las elecciones del 10 de noviembre de reparar ese bipartidismo maltrecho, repararlo en el sentido de hacer bajar los votos de Ciudadanos y de Unidas Podemos en favor del PSOE y del PP. Esto es muy importante. Es muy importante porque esto permitiría, si se consigue, porque esto es tirar la moneda al aire, conseguir los 3/5 en las cámaras, la mayoría de 3/5 en las cámaras, renovar el Tribunal Constitucional, entre otras cosas el cargo de presidente ya está caducado, y el de vicepresidenta también, y renovar el Consejo General del Poder Judicial con los 3/5 del PP y del PSOE. Y esto no es un tema menor. No, Ernesto, en la línia del que deia la Isabel abans, efectivament, de debilitar les crosses i deixar-les com a crosses realment i sense aspiració de poder governar. Ara parlaves de la sentència, Ernesto, vull que en parlem un moment, i abans que escoltem què ens deia Teresa Cunillera, la delegada del govern espanyol, no tant sobre la sentència, sinó sobre com es prepara la delegació del govern per aquesta reacció institucional i o civil que hi pugui haver quan es conegui una sentència que l'Ernesto diu que caurà com una bomba. I ha fet servir una expressió que Teresa Cunillera, que és així, molt tal com raja quan parla, em sembla que se li ha entès tot. L'escoltem. Si m'està parlant de si hi haurà un Piolín 2, no. S'haurà de reforçar allò que pugui tenir alguna possibilitat de que hi hagi un enrenou més fora de lo normal i tal, això es reforçarà, però en principi no tenim... Es reforçaran dispositius que hauran de venir també de fora de Catalunya o vostè té els dispositius? No estem ara justament en aquesta situació. Tenim una junta de seguretat la setmana vinent, parlarem d'això com de tantes coses que parlem habitualment amb la Generalitat, i si veiéssim que hi ha d'haver un problema afegit, la nostra obligació és solventar-lo.
Abans de la reacció de venir la sentència, podem parlar, si voleu, d'aquesta reacció, tant la del govern català, fa molts dies que en parlem, de si es té preparada, si no, si està consensuada, i de la resta de la societat. Però, Ernesto, ho deia perquè pel que fa a la sentència, tu estàs convençut que hi haurà una condemna, però que no serà per rebel·lió. No será por rebelión, desde luego no será por rebelión. Hace ya mucho tiempo que el tema de la rebelión quedó atrás. En el juicio además se pudo ver claramente. Yo en mi libro, claramente en la portada, hay un guiño a los lectores. Primero el título del libro se llama La novela de la rebelión, con lo cual estás ya de una manera elegante hablando del contenido de la rebelión, pero además hay... se menciona de manera manuscrita en la portada, todas las posibilidades desde el punto de vista penal, eximente incompleta, tentativa inacabada, y se destacan 3 palabras, que es la misma palabra, en negrita, que es sedición. Entonces yo creo que van a ir por sedición, van a plantear de que no se da el requisito de la violencia que exige el artículo 472 del Código Penal, es decir, llegarán a la misma conclusión de que el tan denostado, incluso hasta algunos días recientes desde Buenos Aires, Argentina, por Javier Zaragoza, el tan denostado tribunal alemán de Schleswig-Holstein, llegarán a la misma conclusión, es decir, que la violencia idónea no se da, y irán, por lo tanto, a la sedición, y estoy absolutamente persuadido de que esto es así. Estos días de esta semana son decisivos, porque la sentencia no está terminada, la sentencia hay que corregirla, hay que introducir elementos, hay que definir temas centrales, pero desde el punto de vista de la calificación jurídica hay que saber que el Tribunal Supremo no empieza la deliberación, los magistrados, con una ponencia escrita, sino que primero se van poniendo de acuerdo, y esto ocurrió en junio y julio, sobre el contenido y las valoraciones jurídicas. Luego el ponente, en este caso el magistrado Manuel Marchena, pues hace el proyecto, las valoraciones jurídicas, los hechos probados, y luego sobre esa base ya se pasa a determinar las penas. Y en esa fase estamos, en principio, porque, a menos que el tribunal cambie de criterio, en principio la idea es notificar la sentencia hacia el 10 de octubre. Digo cambio de criterio porque acaba de ocurrir un hecho muy importante, aunque se especulaba con ello. Una cosa es especular y otra es tener ya prácticamente la convocatoria de elecciones para el 10 de noviembre. Como sabéis, el Tribunal Supremo tiene una norma no escrita, cada vez se ha ido perdiendo más esa norma, se ha ido abandonando porque en un estado judicial como el que vive España es muy difícil cumplirla. Esa norma no escrita es que el Tribunal Supremo trata de evitar determinadas sentencias, determinadas autos, resoluciones en momentos de campañas que preceden a campañas electorales. Esto ya se ha abandonado parcialmente en el caso de Andalucía con los ERE, que precisamente la sentencia va a salir en próximas fechas, y no tiene nada que ver con la sentencia del proceso. Y ya sé que siempre se dice, hombre, cuando va a salir algo importante en Cataluña, sale algo... La sentencia de los ERE lleva meses y meses, casi años diría yo, el juicio ha terminado y la sentencia finalmente está prevista para finales de septiembre, por lo tanto nada que ver. Pero quiero decir que en el caso de los ERE ya el Tribunal Supremo en su día, no digamos ante una emergencia electoral en Andalucía, decidió igualmente dictar un auto en relación al tema de ERE que se instruyó también en el Tribunal Supremo. Pero Ernesto, tiene que determinar, porque claro, la sentencia en este caso, si se notifica el 10 de octubre, la sentencia será prácticamente la campaña electoral del 10 de noviembre. En realidad ya ha empezado, porque Rivera ja ha empezado con los indultos. Deixa'm posar això sobre la taula. L'impacte de la sentència en campanya, a cada partit l'impactarà d'una manera diferent, i després aquesta qüestió de la reacció. Teresa Cunillera deia, no hi haurà un Piolín 2, tots tenim al cap que va ser el Piolín, i ella confiava que no hi hagués una reacció que fes necessari una intervenció contundent de les forces de l'ordre, malgrat que ha vingut a dir si passa alguna cosa, estem aquí per solventar-ho. Però hi ha una incongruència amb aquesta afirmació. Si és necessari la intervenció de les forces de l'ordre espanyoles, no hi ha sigut mai. L'1 d'octubre no era necessària aquella actuació. El 20 de setembre no era necessari. Que demà fa 2 anys, per cert. El 20 de setembre, el propi informe de l'Ajuntament de Barcelona indica que aquella mobilització que ha acabat
amb els dos principals dirigents socials, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, amb 2 anys que farà el dia 16 a la presó, no es va trencar ni una sola paperera. Ho diu l'informe de la Guàrdia Urbana de l'Ajuntament de Barcelona. Ni una sola paperera. L'1 d'octubre, aquella actuació policial, és a dir, si requereix les forces de l'ordre de la seguretat, no va en funció de quina sigui la resposta a la sentència, va en funció del criteri d'oportunitat política del govern espanyol i, per tant, de la senyora Teresa Cunillera. La sentència afectarà les llistes, també? Ho dic perquè, clar, les últimes eleccions generals, els candidats tant de Junts per Catalunya com Esquerra, els caps de llista, estaven en presó i pot ser que fins i tot deu ser un tema de calendari, no? Potser es poden arribar a presentar i després s'han de retirar. Com anirà això, Isabel? Efectivament, es dona la circumstància que en funció de quan surti la sentència, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana podrien fer servir presentar les seves candidatures amb candidats que estan presos perquè són elegibles de moment i fins i tot, depenent de la data de la sentència, es podria proclamar aquella candidatura i l'endemà no ser vàlida perquè aquella persona que està a la candidatura està inhabilitada per exercir càrrec públic. Crec que la data de proclamació de les candidatures és el 15 d'octubre. Estem parlant sempre que la sentència sortiria abans del 16. Sí que és veritat... Doncs just, eh? Ara em perdonarà el company Ekaizer, però en el tema del judici del procés, el calendari previst sempre s'ha incomplert. Si us en recordeu, el judici havia de començar el juny de l'any passat, després al novembre, va acabar començant al febrer, el judici havia d'acabar abans que comencessin les campanyes electorals, perquè efectivament hi ha la tradició de que la justícia intenta no anar en paral·lel a processos polítics purs com són unes eleccions, i en canvi vam fer un judici, o vam presenciar un judici durant 2 campanyes electorals. O sigui que jo crec que fins i tot la previsió que fèiem tots del 16 d'octubre, perquè es compleixen 2 anys de l'empresonament del Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez, no té per què complir-se. Vull dir, el que ens diu el sentit comú és que la resolució hauria d'estar abans que no pas que no hagin de justificar una ampliació de la presó preventiva. Però, insisteixo, el calendari sempre s'ha incomplert. Vull dir, això... Realment, tant la justícia com la política ho posen difícil, perquè hi ha molta intensitat judicial i molta intensitat política. Clar, és que al final els judicis duren 4 anys i les legislatures van entre judicis, diguéssim. Clar. Però la reacció i la sentència en campanya per tothom, Sí, jo no sé, jo tinc dubtes de per què no la treuen ja. O sigui, jo entenc raonable esperar fins que no saps si hi haurà investidura o no i, per tant, no incidir en la possible formació de la legislatura, però un cop la legislatura està avortada, i a més, ja des d'una perspectiva garantista, les sentències han de sortir, quan tens gent en presó provisional, han de sortir el abans possible. Per tant, aquesta dilatació en el temps de la sentència... No hay dilatación alguna. ¿Cómo? No hay dilatación, la sentencia no está lista, no está votada, las penas no están puestas. Bueno, no ho sabem. No hagamos una historia de esto. Yo sí lo sé. Vale, doncs molt bé. Doncs la sentència no està llesta. També hi havia rumors que deien que el juliol la sentència estava a punt, no? Per tant, de rumors n'hem anat sentint molts. No, perdón, no es así. No, la sentencia no estaba a punto en julio, que había el objetivo inicial, lo que pasa es que el juicio se retrasó y por lo tanto ya no se podía hacer en julio. La idea inicial era hacerla antes del 31 de julio, pero el juicio terminó el 12 de junio. Entonces yo lo que digo es lo siguiente. La sentencia no está lista y por lo tanto no hay ninguna dilatación. Queda clar. És el que diu Ernesto. En tot cas, doncs es podien... Jo d'ells m'hagués accelerat, però com jo no soc estat, ja veuran el que els hi convé més. El que jo entenc és que si surt la sentència, una, després del 16 d'octubre, quan les presons provisionals dels Jordis s'han d'allargar, i dues, si la sentència surt un cop ja s'han fet les llistes, dificulta encara més les coses al propi estat, però bueno... I hi haurà partits que farà la campanya, això també. Hi ha una cosa, diguéssim, em sembla contradictori el que diré ara, però que facilita la feina als partits independentistes en aquesta campanya. O sigui, tant Junts per Catalunya com Esquerra Republicana, tots hem vist com en les últimes setmanes tenen força problemes, no només per continuar amb la seva aliança al govern, sinó per posar-se d'acord en com han de respondre a aquesta sentència. És evident que no hi haurà una llista unitària pel Congrés,
Vaja, haurien de passar coses molt estranyes perquè hi hagués aquesta llista unitària, però sí que és veritat que aquesta campanya pot ser la resposta política més immediata al que és la sentència del Suprem. De fet, el mateix vicepresident Pere Aragonès ja ho va anunciar, diguéssim, que Esquerra Republicana convertiria la seva campanya en la resposta a la sentència. De la mateixa manera que Pedro Sánchez, que sempre ha demanat a Unides Podem, o ha fet servir el tema català i la resposta a la sentència com a argument per no incorporar a Unides Podem al seu govern, ell sap perfectament que aquesta campanya, el discurs que ell ha de fer aquesta campanya, serà el discurs de resposta a aquesta sentència. Sí, no, i la sentència estarà, evidentment, al centre de la campanya, i això veurem quins efectes té sobre el comportament electoral. Evidentment, jo crec que independentistes, evidentment, doncs... Mobilitzarà el vot, no? Mobilitza vot, però també pot mobilitzar el vot d'un Partit Popular o dels grups més conservadors. Abans ho dèieu, la campanya del 155, no? I el 155 també estarà sobre la taula, en aquest cas, per part segurament de Ciutadans, que ho va dir obertament, i segurament també del Partit Popular. Suposo que burxant el PSOE, perquè es posicioni. Però aquest discurs de Ciutadans, dels indults, el va esgotar el mes d'abril, O sigui, ara sí que és veritat que quan si tens la decisió del tribunal sobre la taula, és evident que la pregunta sobre si vostè aprovarà o no aprovarà indults serà la primera, la segona, la tercera i l'última pregunta. O sigui, el discurs de Ciutadans sobre el tema dels indults i la sentència està més que assajat, diguéssim. També del PP. Sí que és veritat que Pablo Casado en les últimes setmanes ha fet un altre to que no és tan faltón, que diuen en castellà, diguéssim, amb la que pot ser la reacció del govern central. Però tot aquest discurs ja el coneixem. El que no coneixem és quina serà la reacció del president en funcions en aquest moment, perquè fins ara, quan li preguntaven pels indults, ell deia que no podia dir res perquè no hi havia sentència. O sigui, en campanya això ho haurà de resoldre. Veurem. Digues, Ferran. No, simplement que sí que crec que és una obvietat, però crec que s'ha de ressaltar contínuament, que és el fet de que una vegada més, a través de la justícia espanyola, es coartarà la possibilitat de que els caps de llistes de determinades formacions polítiques puguin fer campanya electoral. És cert que l'última vegada ja va ser limitada, però jo crec que va ser cabdal l'impacte de la campanya electoral que van protagonitzar Oriol Junqueras i Jordi Sánchez des de la presó. També Josep Rull, evidentment, i Jordi Turull, que també es presentaven per altres circumscripcions, que no és la de Barcelona, però sobretot Oriol Junqueras i Jordi Sánchez. Crec que va ser, per exemple, en el cas d'Oriol Junqueras, crec que va ser determinant, més enllà de la feina que fa Gabriel Rufián, crec que la seva entrada en campanya va ser determinant per la victòria. Aquella roda de premsa famosa va ser un impacte emocional molt important. Aquest cop, això, si hi ha una condemna, si no hi ha una absolució, si hi ha una condemna, per poca que sigui, la inhabilitació comportarà que no puguin fer cap tipus de campanya, ni tan sols com a no candidats, diguéssim. Per cert, que relacionat amb Lledoners, sapigueu que el govern de la Generalitat demana presó per un grup de persones que van protestar durant el trasllat dels líders independentistes de Lledoners a Madrid al febrer passat, justament a tom del judici. Són 9 persones que van acudir a les mobilitzacions dels CDRs i que van ser identificades pels Mossos i que han rebut citacions judicials en què se'ls acusa de robatori amb força, lesions, risc greu per la circulació, atemptat contra l'autoritat i desordres públics. El Departament d'Interior s'ha personat com a acusació particular i demana per als encausats més penes fins i tot que el Ministeri Fiscal, que també és acusació en aquest cas. Els acusats asseguren que només van anar a fer costat als presos i que no van participar en cap acte violent. Però una acusació de robatori no sé què té a veure amb una protesta en contra d'un trasllat de presos. T'ho puc explicar. És tan surrealista com que l'acusació de robatori és perquè van agafar uns palets que evidentment no eren seus i els van utilitzar per intentar tallar la carretera per on s'havia de fer el trasllat. Una barricada típica. Una barricada típica, agafant el que et tens a mà, i en aquest cas eren uns palets. Si heu anat mai a Lledoners, veureu que hi ha un polígon industrial, hi ha unes indústries allà, doncs van agafar uns palets que eren d'alguna d'aquelles empreses. És tan surrealista com això. A mi em costa molt d'entendre. És veritat que el departament ho justifica perquè té l'obligació de personar-se en defensa de qualsevol servidor públic, i en aquest cas hi haurà atemptat, no? L'autoritat. Un suposat, un presumpte atemptat a l'autoritat. Sí, l'acusació sempre és presumpta, vull dir, tampoc no és qüestió de posar en... No ens consta tampoc lesions de cap mosso que justifiquin unes peticions com les que està fent el Departament d'Interior en una mobilització com aquesta.
Més que res això, teníem les imatges i era la notícia. Em costa d'entendre. Ernesto Ekaizer, Urdangarín sembla que ha sortit ja de la presó, són aquests 2 dies setmanals per treballar com a voluntari en una ONG. El fiscal s'hi oposava, però creu que sí, perquè diu que si Urdangarín es vol socialitzar es pot traslladar a una altra presó o no estigui en un mòdul sol i aïllat. Hi ha hagut tracte de favor aquí, Ernesto? Hombre, yo creo que hay una estrategia de la defensa que ha entendido muy bien qué es lo que tiene que hacer desde el principio al elegir el centro penitenciario. Sabéis que el centro penitenciario lo podéis elegir, sin embargo el sitio donde vas a permanecer cumpliendo la pena lo deciden las autoridades penitenciarias de la prisión y ellos estudiaron muy bien dónde podían conseguir las mejores condiciones y esta era la cárcel de Brieva, en la provincia de Segovia. Es una cárcel que prácticamente es una cárcel de mujeres, prácticamente no había más que presas mujeres, y la había elegido en su día un hombre tan experimentado como el ex director de la Guardia Civil, Luis Roldán. Luis Roldán estuvo en esa prisión y prácticamente es uno de los únicos visitantes que en los últimos años pues estuvo allí. Entonces lo que hay aquí es claramente una idea de que Iñaki Urdangarín estuviera aislado, también por razones de publicidad, de evitar a los fotógrafos, evitar la publicidad, insisto, y él de alguna manera se decidió desocializarse. Y ahora el juez nos dice que no hay que desocializarlo y por eso pues hay que dejarlo salir 2 días y tal. A mí lo que me interesa de este caso, donde claramente, digamos, se está haciendo todo probablemente ya desde el comienzo, lo posible para que él tenga las mejores condiciones y rápidamente recupere la libertad. Lo que me interesa es que él ha cumplido 1 año y 3 meses de prisión, creo. La pena era, también creo, 5 años, 10 meses. Sí. Me corregís si no Sí, era això. Y entonces, claro, los Jordis, por ejemplo, el 16 de octubre, Jordi Cuixart y Jordi Sánchez fueron enviados el 16 de octubre del 2017 por la juez Lamela a prisión. Los Jordis cumplen 2 años. 2 años de prisión provisional es una pena fuerte, muy fuerte, ¿no? Estamos hablando de delitos de penas superiores a 3 años y, por tanto, para mantenerla en prisión después del 16 de octubre, el Tribunal Supremo tendría que hacer un auto judicial. Lo puede hacer perfectamente, puede decir la sentencia es inminente y por lo tanto les mantenemos en prisión, eso lo puede hacer, no es un tema complejo, por así decir, pero lo que es interesante es que con 2 años de prisión provisional y si la pena efectivamente es la del delito de sedición, para ellos la abogacía del Estado está pidiendo 8 años, prácticamente si se toman esos 2 años de prisión provisional, ellos podrían obtener con el reglamento penitenciario, artículo 100.2, una mezcla de segundo y tercer grado rápidamente, pocos meses después de la sentencia. No podría precisar exactamente los meses, pero prácticamente unos meses después de la sentencia podría conseguir. Ahora bien, para eso el Tribunal Supremo, la Sala, tiene que pronunciarse en una petición de la Fiscalía. Y es que la Fiscalía, cuando hizo el informe final en el mes de junio, dijo que pedía a la Sala, pedía al Tribunal, que no pudieran obtener el tercer grado hasta cumplir la mitad de la pena. En otros términos, dado que era un delito grave, pues pedían eso. Esto es una modificación en el Código Penal que se ha introducido en los últimos años y el Tribunal tendrá que pronunciarse frente a eso. Pero yo creo que con un delito que no será de rebelión, que era en el cual la Fiscalía, los 4 fiscales se apoyaban para pedir esta prescripción legal, no siendo un delito de rebelión, yendo por la sedición, como pienso que van a ir, me parece que sería realmente muy, muy difícil que pudieran imponer esta petición de la Fiscalía de que solo se les da el tercer grado después de cumplir la mitad de la pena. Ernesto Ekaizer, ho veurem en breu, perquè si abans celebràvem que la campanya oficialment només durés una setmana, per bé i per mal, no? Sembla ser, si els calendaris es compleixen algun dia, perquè conèixer aquesta sentència no falten tampoc gaires dies. Gràcies, Ernesto, una abraçada. Adeu, gràcies a vosotros. Ernesto Ekaizer.